Vale, doncs comencem. Agraïm en primer lloc als que heu vingut a aquesta presentació, que en definitiva no serà una presentació, sinó serà més una xerrada, parlant del millor del projecte que nosaltres anem a presentar i també la qüestió de la contracomunicació a València, menys els últims anys i el que es vol fer, d'acord? Després n'hi haurà sopar i la representació dels monòlegs de la Batxina, també, a les 9:30 i després concert. La contraagenda, per donar així una definició d'una frase, per dir-ho així, seria un projecte de comunicació autònom, independent i lliure. Seria informació i agitació des dels barris de València, d'acord? Després, no estarà formada la contraagenda ni per una persona concreta ni en un barri concret, tampoc. Aquesta és una de les qüestions. Serà un espai d'informació als barris, als nuclis estudiantils, als centres de treball, fins i tot als horts, als camps, a l'horta, a la resta de l'horta de València i als espais socials de València també. I naix el projecte enfocant unes crítiques que s'han fet al llarg d'aquest temps que porta el projecte. La qüestió seria que observem una mancança o un dèficit de comunicació a nivell de carrer, d'una contracomunicació, una cartelleria que és nul·la actualment. Sobretot amb el boom de les xarxes socials, enfoquem cartelleria, treball d'hores, des de treball d'il·lustradores, de treball de realitzar aquest cartell i que se menysvalora dins de l'efímera xarxa que representa tant Facebook, Twitter i diverses xarxes socials. Per tant, seria portar de nou la comunicació als carrers, a les parets, quan isca un infermer de l'hospital, quan tanquen un negoci, quan vaig un estudiant a la universitat, que es veig al carrer. I una de les qüestions és l'anonimat d'aquest moment que se fa aquest cartell, que se fica, que se crea aquesta cartelleria, perquè així tindríem en aquest projecte tant la logística com la infraestructura per a realitzar aquest cartell, doncs s'ho troba i de manera anònima. No sap ni qui ho ha pujat, però ahí està, ahí va fent. I el ressò és realment multiplicar el que pot arribar a les xarxes socials. Jo considerem que és una crítica, també per exemple així és conegut que pels moviments socials es critica a voltes la influència seua o no dins de les xarxes socials, doncs aquesta seria la primera visió. Seria anul·lar la difusió, per exemple, en internet i enfocar-la a peu de carrer. Després, també, amb molta gent, una de les qüestions és fer arribar la informació, o sigui, arribar la informació com a concepte, aquestes tres paraules, perquè amb el bombardeig que suposa la comunicació dels espais, per dir així, subversius o anticapitallistes o de transformació a nivell de València, doncs es queda en un bombardeig, com hem dit, dins de la pantalla, i aquest bombardeig és contraproduent tant per a la persona que ho produeix aquesta difusió o agitació, i fins i tot el bombardeig que és efímer i no es queda en la persona que ha de rebre aquest missatge. I per acabar la meva més o menys presentació, així per dir així a nivell polític del que seria la contraagenda, seria de retornar l'agitació política al carrer, la difusió des de lluites, actes, marxes, jornades, accions, fins i tot campanyes, poder encetar en qualsevol moment o de manera programada, per dir-ho així, una campanya de qualsevol tema, des de nutrició fins a sobirania alimentària, ocupació, i és fugir també d'una dependència que tenim moltes voltes la gent de València als llocs de reprografia, a les tendes que es dediquen simplement a això. També no existeix el vincle col·lectiu a l'hora de desenvolupar una cartelleria, que és anar, posar, havíem parlat abans de que era una relació molt freda. Doncs és transformar tota aquesta manera de contracomunicar-nos. I per la meva part, després exposarem uns dubtes que volem també transmetre per a veure si ho podem abordar. I ara dono pas als meus companys. Jo us volia parlar perquè dintre de la contraagenda, quan va néixer el projecte, vam estar comentant que com a il·lustradors, perquè tant l'Ander com jo som il·lustradors, i pensem que la forma de comunicar en quant a imatge ha perdut el contingut. La majoria d'il·lustració com s'entén a dia d'avui és il·lustració comercial, perquè la majoria d'il·lustració que rebem és il·lustració comercial i està prou buida de contingut.
la idea de la contraagenda és una mica abordar temes potents políticament en els quals la imatge puga fer de vehicle de comunicació a la gent i que fugir de la indústria, de la forma en què s'ha entès la il·lustració com a indústria, perquè actualment el gros d'il·lustradors treballen per a grans editorials, grans grups, els exemples són infinits. La il·lustració textil és una cosa brutal i, de fet, el que estava comentant el company, que les persones que es dediquem a la il·lustració tinguem un espai d'intercanvi, de creixement, de treball col·lectiu i que no siga, o sigui, no es veig la figura de la il·lustradora com una persona que treballa sola sense casa, perquè estic farta de sentir-ho, perquè pense que podem lluitar contra això i que per a lluitar contra això hem d'organitzar-se. O sigui que el projecte seria una mica crear una xarxa de treball, de comunicació i d'eixir o sigui, trencar ja amb la figura de l'il·lustrador o la il·lustradora com una persona solidària en sa casa que treballa sobre les seues idees i que està buida de contingut, que viu només en un continu, o sigui, desenvolupa només idees pròpies i que pense que és molt important que n'hi hagi intercanvi entre moviments socials, causes, barris, persones i que puguem, no sé, com transformar aquesta idea que pense que és equivocada de la persona que transmet imatge i que no està lligada a la indústria. I bé, doncs això, o sigui, pense que estem així per aprendre, per a compartir i per a intercanviar idees. I sense més. Jo del que vaig a parlar és del tema de l'autoedició. Jo des de fa més d'un any estic ficat en l'autoedició, m'agrada molt, és un món del que aprec molt i estic en constant retroalimentació perquè penso que jo la puc aportar alguna cosa i ella me pot aportar alguna cosa a mi. Però des dels festivals d'autoedició he anat uns quants, no tots els que m'agradaria, però vaig a posar el concret del que tenim a la ciutat de València, que està en dret. Des de l'estiu passat, que va ser l'última edició, jo tinc una reflexió molt potent en el tema del fanzine. El fanzine és una cosa que naix com suport divulgatiu per a idees polítiques, en els còmics undergrounds i en política gràfica, per dir-ho d'alguna forma. I ara mateix s'han empoderat del terme fanzine molta gent que només vol fer il·lustracions modernes, que diuen que com és una eina barata, fan les seues il·lustracions, però veuen un fi comercial en el fanzine. El fanzine va més enllà d'un fi comercial i és un fi de contrainformació bendita com és aquest projecte. En aquest projecte tenim l'autonomia de produir els nostres fanzines, el fanzine del consentiment que hem tret per a la presentació d'avui i que és el primer en què hem començat a treballar. Hem set nosaltres els que hem fet tot el procés, o sigui, no està la intervenció freda amb l'impressor que vas, li dius, ja este és el meu arxiu, ell te revisa i te diu, no, és que està la tipus massa petita. Si està la tipus massa petita, pues som nosaltres els que ens donem compte, els que tenim que fer la prova, els que tenim que fer canviar el sentit de les fulles o tornar a alimentar la màquina. I pense que després d'haver estat més d'un any fent fanzines, ara mateix he aconseguit a nivell personal donar-me compte de lo que és la contrainformació en un fanzine, que fas tu tot el procés, que eres autònom per a contrainformar. I les preguntes que volíem fer, les tens ahí. Sí, que volíem plantejar seria, per exemple, dividint un poc entre carrer i virtual, que crec que és una cosa que no hem de deixar a banda, és fer un anàlisi millor dels últims projectes que per dir-ho així han fracassat o que ja no existeixen els últims 5-6 anys a València, noms des de l'insurgente.org, Valencia.cal, contrainfo.valencia i altres exemples que podem treure. Doncs ha fracassat a l'hora de ficar-se en un lloc, per dir-ho així, a nivell virtual, totes les convocatòries del 8 de desembre que fan des d'Empàngea, que organitza l'Assemblea Jove de Patrais, o Cal Estudiantat, o una acció en el barri del Cabanyal, i
pues, és llançar, no? Vosaltres que plantegem per què ha fracassat i quins problemes n'hi ha hagut. I l'altre seria pues, l'agitació política a nivell de carrer, de com ho podríem enfocar, no? La cartelleria, de si organitzar diversos temes i llançar una il·lustració amb una frase que sigui potent per dir-ho així, o cridanera o diversa, o fem proves també un poc per dir-ho així sociològiques, no? A nivell dels barris de València, de com pot afectar, que tornar a enfortir això a València, l'agitació política al carrer, aquestes dues qüestions. Sí. O qualsevol cosa també que de les 3 intervencions que n'hi ha hagut. També participa Dani, que és un poc de qüestió de comunicació audiovisual, que també està bé per a qualsevol projecte autogestionat, potser no, per a difondre o per a fer participar a més persones. I això seria. Si voleu... Bueno, un poc el tema de cartelleria i tot el rotllo, seria que la gent podria pintar i fer els cartells i fer tot el que creguera convenient pels seus barris o alguna cosa. El que has dit és això, més o menys. Clar, això seria la qüestió a parlar és posar damunt de la taula aquesta qüestió que acabes de fer. Jo ho veuria més lògic que la contraagenda existiria com a espai, que sí que tinguera un nucli de gent, millor, però que els barris i col·lectius i tal foren 100% autònoms per a fer-ho fet, no? Vindrà així, si tens que fer qualsevol cartell ahí o qualsevol sabrà en sèrie o després en un pantineix, que no passarà per la contraagenda. Una cosa que quan vam començar a treballar, que ens vam adonar com a punt comú, és que la publicació, jo vaig a parlar concretament de la publicació en aquest cas, però la publicació de lluita sempre ha estat molt mal editada normalment. Hi ha llibres molt bons, en un contingut boníssim, però que estan mal editats. I no arriben a la gent perquè estan mal editats. Perquè si no se pot llegir, no estàs fent un llibre. I són mínims que si no les assoleixes no arribes al públic. I és també, a millor, jo penso que els barris han de ser autònoms, però que a millor compartir i assessorar i fer entendre la necessitat gràfica a la resta de gent que a millor no pensa que en un cartell que fet mal pots arribar i realment no arribes. Assessorar-se i tal, però jo què sé, un mal estil, vull dir, sí que pots fer per a que l'has d'assessorar-los i tot el rotllo, però també jo crec que la penya s'ha d'anar equivocant a nivell personal, igual que en cartells i tot. Jo també il·lustro quan intento fer coses i com més he après ha sigut fent jo. Vull dir, els meus professors ni... Al final, autoeditant o fent no sé què, o fent-ho tu, és el que has dit tu ara mateix ja. Anant equivocant i anant fent és quan t'has donat compte de que la lletra era massa lligadeta, doncs després la faré gran. Que sí que la contraagenda pot ser una base de que l'assessorament i tal, però tampoc passa res si algú fa un llibre que... I també el llibre mal fet, no? O el cartell que no tal, és relatiu, per a mi, personalment. Jo no veig que n'hi hagi un full d'estil o una cosa que s'hagi de fer així. És que, claro, sí que és de veres que un cartell que arribi a la gent pot ser molt diferent. O sigui, tu el pots entendre com que és un mal cartell, però realment la informació està... En aquest tema d'assessorament potser serien coses hiperbàsiques. És dir, si la tipografia és de 6 punts, evidentment en un cartell gran no se va veure. Jo crec que en qüestions d'estètica del cartell, de que potser esta imatge no tal, ahí poc hem de dir. No anem a clavar-se en aquestes qüestions. Però si és una cosa de tema logístic, o sigui, de com funciona la màquina, com funciona el paper, quin tipus de paper és per pegar en paret, quin tipus de paper és per imprimir, potser en aquestes qüestions sí. I de fet, en el treball que és una cosa que encara l'estem treballant, no tenim una resposta encara de dir anem a gestionar els projectes així o tal, sinó si ve un projecte de comunicació de qualsevol barri i ve gent que realment vol treballar en aquest projecte, crec que no deurien funcionar com a impremta de vull fer això, així teniu l'arxiu i me l'imprimiu, no. Sinó queda't, veus el procés, ho fem en comú i aprenem amb dues parts. O sigui que potser el treball anarà una mica per ahí. Home, clar, no. Vull dir, jo no veig que tu sigues una impremta. Clar. O sigui, la idea és no funcionar com una impremta. Clar, el tema és que la gent vinga així i ho faci a ella mateixa. Siga totalment autònom i autogestionat de l'espai també. Vull dir que si l'orto vol fer no sé què,
vaig a això, no tengo que estar vosaltres per a poder fer-ho, sinó que a lo millor en primera instància ho dius tu sí, per a posar en comú moltes coses, de dir, vale, doncs funciona així, funciona allà, tenim un full d'estil per si vols seguir-lo, si no, pues ja d'apanyar, no hi ha cap problema. Però que és igual que en la sèrie està el que havíem fet era els col·lectius que venien, quan molt venia una persona o dos de l'orto va dir, bueno, funciona així més o menys, tal, i després ja cada un, si venen, pillen les samarretes, venen així, fan això de samarretes i després ja les venen. Però és això, doncs tenen que ser col·lectius, no per a guanyar pasta a nivell privat, etc. Per això dic que més o menys sí que el funcionament, vull dir estil, però que és això, que no funcioni com a impremta, que sigui més autogestionat. I que sí que tinga com a projecte de contragent amb coses, però que a banda puga vindre qui sigui a fer històries a banda. Jo crec que a lo millor una part interessant seria dividir per un costat imprenta popular, o sea, reprografia popular, per dir-ho d'alguna forma, i per un altre contrallenda com a projecte. A lo millor que la contrallenda es nutrisca de la reprografia popular i l'active una reprografia popular, però que siga un projecte autònom per a fer les seves publicacions, no? Per lo que estàs dient, no? Jo veo igual també això amb l'autogestionat, però de experiències i de projecte com Clan hi ha dos diferents parts. Una cosa és que dona a gent la possibilitat d'imprimir, de multiplicar, i l'altre és vosaltres voleu fer també propis dissenys, il·lustracions i publicacions com a contraagenda. On està aquesta part que has dit antes, com hi ha un text molt xulo que coneixeu i voleu publicar-lo més agradable, més llegible, més estètica o algo. Però l'altra part és que diu això de oferir un espai on poden vindre gent del moviment social per multiplicar SEO-informacions i SEO-cartells. Ja, no sé, clar, és xulo de fer-lo el més obert possible, però per utilitat jo lo veo un poquet com la biblioteca o algo. Si hi ha una equipe base que diu nosaltres gastem nostre temps i força en el moviment social per oferir un espai a Xina, que pots vindre i tu saps també el papel, les coses així i allà. I aquestes imprenta 100% obert poden ser també molt cansant. Si sempre quan vens sense buscar de nou on hi ha la cosa és i saben com gasten la gent coses. És el mateix amb la biblioteca. Si no hi ha ningú pot ser després 3 mesos pots tancar-la. És trist, però i per això jo veo xulo també si hi ha col·lectius que venen vosaltres ensenyeu i que tenen a Xina la possibilitat de gastar-lo més lliure, però si hi ha també un temps on poden vendre gent, no tan imprenta, però fer-lo amb vosaltres junts, però hi ha alguien da que sé on estan les coses i mira també que les coses vuelven on estaven. I què coses imprimisen? I què coses imprimisen també, perquè al principi d'ací estava obert i teníem així la màquina de fotocopiadora supergran oberta a tothom. I bueno, va estar guai, molt col·lectius l'agafaran i tal, però de vegades en quan també al Puigdemont hi havia un estudiant imprimir-se apunts. I un cert de control secret. Però jo penso que no... O sea, en l'experiència que duem de moment, pense que el preu que té el tòner, si la persona autònoma imprimís en consciència i deixa un poquet, perquè és que la còpia és molt barata. Però també hi ha un manteniment darrere de la màquina, la gent va acabar per trencar-se. I també és la cosa que no pot ser 100% oberta, que la casa no és complet oberta. Saps? Moltes vegades vencis si no tens claus per la casa no pots gastar-lo. Que també és guai si, per exemple, saps, sempre quan la biblioteca està oberta, la contraagenda és oberta també, per exemple. I allà pots fer-lo soles, però al mínim tens temps fixes on saps. Ja està obert. Puc accedir les mitjans de fer aquest treball, en alguna manera. Com el taller de bicis, vull dir, com tot. Sí. Està obert. N'hi ha gent que sap, una persona que així no sap on estan les ferramentes, no sap on estan les coses, que sap que en unes hores que n'hi ha gent. I no va ser el que li repare la bici, sinó el que li va dir que no trobe això per la cadena, tal, no trobe folio, me dediquen a comprar-ne o no n'hi ha una estanteria que està en la rehabilitació.
Però això és a nivell de mitjans materials, simplement que és guai que algú controli un poc com està tot i que és una cosa que requereix també dedicació i temps, no només un perquè realment una cosa, per a mi sí que està super separat, vull dir, una cosa són els mitjans materials que n'hi ha per a difusió i generació de material gràfic, que això sí que crec que hauria de ser el més obert possible, que la gent tinguera la capacitat de fer-ho, però que tinguera, que la gent que està en la contratenda un poc més encarregat, simplement s'oferirà a qualsevol dubte o qualsevol història ajudar i la gent jo crec que també entra en dinàmiques de fer coses en comú quan t'entra a l'espai, tu de poder fer coses i t'ofereixes a tirar una mà o que sigui i al final acabes fent coses. No crec que s'ha de posar com a requisit. I per altra banda està el tema de quin material voleu fer vosaltres. Això és una perquè per mi està totalment separat. Una cosa són els mitjans i l'altra, el que està en el vostre cap, que és així que se podria fer un altre lloc i s'ha de fer així. Entonces, per al tema del material que volem produir, suposo que s'anirà veient el que heu fet i suposo que funcioneu, jo què sé, tampoc sé quina manera de funcionar el tipus d'internet per a decidir què és el que aneu a produir, o quin tipus de fanzines o cartells respecte a quin tema, o coses que naixeran de la contratenda, que el que de fora un poc serà el que s'ha de fer així i se gestionarà lo millor possible, però el que ve de vosaltres per igual Clar, una línia o... És que el tema ahí crec que és molt fàcil que això derive en que al final siguem tècnics de màquines d'impressió. No sé si m'explique. O sigui, i crec que és que el propòsit del projecte no és així. Què vol dir? Que si per exemple arriba un punt en el que en uns horaris establerts hem d'estar pendents de que entren projectes de fora per a estar com a tècnic de màquina, o sigui, ahí s'està perdent realment el treball el que puguem aportar nosaltres també. Com a... És que jo no ho veig tan blanc o negre, la veritat. Ja, no, sí, evidentment, clar. Depèn de com gestiones aquesta interacció amb la persona, que al final és una relació 1 a 1 o 2 a 3, i al final dependrà de com ho gestiones en aquest moment. El paper podrà ser fer de tècnic o podrà ser ajudar a una persona que és la primera que ve, que no sap com s'enxufa, com se canvia el toner, i se canvia així. És donar-li autonomia a partir de la informació. Entonces, està clar que si jo veo una persona que estic d'alta en la... Podem que estic en la contratenda i estic fent uns cartells i tal, d'una persona que vol imprimir no sé què o vol fer alguna cosa i jo li dic sí, tal, vale, mira, porto així, tal, li dones el productor tal i ja ho tens, mira, hasta luego. Això és fer de tècnic. Però si ve una persona i ve i diu, hòstia, vull fer això, i d'on vens, tal, i com vols fer-ho, t'has plantejat això, o si necessites alguna cosa, jo puc ensenyar-te com va la màquina, però la idea és que tu més o menys... Clar, i és que lo bo que té això també... No cal siguent un Ja, tècnic. clar, ahí vaig, vull dir que si el treball crec que de com hauríem tractar-ho a partir d'ara, si un projecte aixina, i a lo millor, perquè aquestes coses passen moltes vegades aixina, tens una idea, aixina per dir, mira, vaig a fer un cartell de no sé què, i a lo millor la causa per la que tu estàs fent aquest cartell és molt més àmplia, i en la que nosaltres, o sigui, a partir de la que nosaltres podem treballar en unes altres coses. O sigui, que igual el projecte pot créixer en el fet de, mira, tu vens amb la idea d'un cartell, però és que potser això pugui ser una campanya de cartells molt més gran, en la que puguem participar diferents persones, es facin diferents models de cartell, siga en este barri, en aquell i en aquell. Clar, i aquestes dinàmiques sí. Per això t'he dit que depèn de com se gestiona, que pugui vindre algú de fer molt d'equis en aquest moment i com pot Parlar del tema de la gestió de l'espai, de la màquina i tal, la idea del col·lectiu és potser tindre un mitjà obert per a això, dur el mateix de la mà a col·lectius o a persones que volen això, editar un material o altres artistes o il·lustradors que vulguin donar un caire polític a la seva feina i establir una plataforma d'impulsa de treballar en col·lectius, no sé, a Patrís el mateix volem fer alguna coseta al carrer que
que siga més gran, que siga pues, encartellar un mur, una cosa més gran en una pantalla, pues, fer-ho, dissenyar-ho, no sé si aniria més en aquest sentit el mateix, d'estar oberts a col·lectius i a altres dissenyadors, i etcètera, fer feina política i anar... Jo volia anar, la meva intervenció següent, aneu a comentar alguna cosa d'això. Per exemple, alhora podríem iniciar una campanya i la pregunta és com gestionem, per exemple, iniciem avui mateix una campanya, una alerta, per exemple, antifeixista d'unes agressions o un tema de nutrició. Per exemple, nutrició podria ser millor. Una campanya contra el glutamato, per exemple, i fiquem un disseny ahí cridaner. Atenció, si veus 360 tal o 300 tal en el teu ahí estàs emergente i tal. Com podríem gestionar? Mitjançant assemblees de barris, per exemple, Patrais o altres jocs. Com estenem aquesta campanya a nivell de València? O sigui, seria una de les funcions, seria aquesta, poder diverses organitzacions polítiques que per uns mínims o per uns punts en comú polítics doncs s'estén una campanya. Seria, si aquestes assemblees als barris donarien com la logística, no? La capacitat d'encartillar-los, de passar-los i tal. Sí, o sigui, això per altra banda, però jo me referia més a una política artística, per dir-ho així, no? Política de... Per exemple, unes jornades que se fan feministes a Patrais en Mas, ¿vale? Pues ahí la contraagenda el que pot aportar és des de tirada de pamflets, disseny, per exemple, d'il·lustracions, de cartells, fer una... Digues. Per exemple, ahir jo vaig estar, vam participar Maria i jo en un taller que s'ha fet la setmana contra el TIP sobre cartelleria en serigrafia i va estar superguai perquè era serigrafia directa que s'explica en 20 minuts com se fan grups de treball, se fa i no el mateix dia del taller pots anar a encartelar perquè no està sec, però potser pots fer el taller un dissabte i el dissabte que ve quedar i en tota la gent del taller serien com a molt 15 persones, però si són 20-30 persones en aquest taller, 40, 50, quan més, però se fa una quantitat de cartells més gran i se pot empapelar millor, en més espai. Però jo penso que el projecte de Bastir ha de tindre una base de la gent, no? De les necessitats de contrainformació dels diferents barris de València i de la diferent gent de València. I per la teva pregunta, sí, òbviament. Per a llocs determinats o per a actes, setmanes, el que siga, ocupacions, un centre social que se reivindica, per exemple, doncs es podria apuntar i seria aquesta qüestió perquè això és agitació política o és una comunicació que es vol arribar a la gent. Entre nosaltres està molt bé, però és que entre nosaltres es va quedar... La crítica seria aquesta, que se queda la informació entre nosaltres perquè potser ens segueix al Facebook sempre la mateixa gent. I per la part de... O sigui, heu dit que no volíeu tindre... O sigui, que no fos una presència en les xarxes socials, que no fos una presència electrònica, per dir-ho així, però no sé si plantegeu també el tema de fer una contrainformació en el sentit de tindre, no sé molt bé com dir-ho, però un seguiment, el mateix... Un portal. Sí, o sigui, no sé de quin tipus, fanzine i tal, però un seguiment de moviments socials, de les lluites dels barris, d'allà on no aplega normalment, que no s'entenem inclús. Entre barris passen coses i no ho sabem, no ens entenem i és una manera també de crear teixit i d'establir llaços entre la pròpia ciutat i els col·lectius de distints barris i coordinar. Aquesta informació de saber que en un moment donat està passant una cosa en Beni, ja no si presència feixista és el més normal, no? Però que pugui establir-se en altre àmbit que no siga tan així, saps? No sé com dir-ho, problemàtiques dels barris... I diverses, sobretot. Sí, clar, coses concretes. Sí. Com seria... Que això és altra banda, també. Un mogolló de... Perquè tampoc crec que... És a dir, Bastir un projecte en Xina, per desgràcia, si comences a voler ampliar i voler tratar informació dels barris, al final no se pren consciència des dels barris que si tu vols que això isca del teu barri, has de moure tu i portar-ho a un sitio. Al final no han de ser 3 persones que estiguen al loro de tot el que passa i ho compartisquen en tot. Clar, per això... El que s'ha de fer és donar la plataforma i donar-li difusió a la plataforma i per l'ús, si la cosa roda, serà perquè la gent que està fent coses en diferents barris la pren en sèrio i l'utilitza.
li dona l'ús de la gent. Vull dir, al final el que fas és que passen coses, ningú diu res, i després te tenen que trucar per telèfon o te tenen que enviar un WhatsApp o el que sigui per a que passes info d'això, al final això se perd aquest fil perquè la gent se crema. Vull dir, no pots estar de telèfon i donant-ho d'alguna cosa que passa. Clar, l'ideal seria que fora la pròpia gent que... O sí, Vicent, imagina't molta gent, tot, o sea, que això, aquesta tasca seria com de telefonista, no? O algo, de rebre i és molt difícil perquè els centres socials, per exemple, no els passen a diari actualitzar la llista, la llista del mes, per favor, pues és que potser o no es pot tindre o no es pot passar o és un defecte. Per a mi, si no es fan comú, vull dir, no té sentit agrupar informació que tinguis que anar darrere de la penya perquè te doni informació, vull dir, perquè per a la gent que està fora o en un altre lloc és una modèstia per tu enviar-te, o no té temps o el que siga. Vull dir, si no naix és perquè no se dona. Jo no crec que siga la funció per a mi, la funció d'un mitjà de Xina, no crec que siga la de fer de reporters dels moviments socials i anar preguntant, perquè si no delegues, tot el món delega en tu i s'atasca. Vull dir, al final no, al final s'ha de construir la informació per part de tots els puestos i la plataforma és comuna, però jo no delegaria en la gent que porta la agenda de portar un seguiment de les coses, simplement el que vull ho dona i el que no ho sí. El nivell de xarxa i tal, el portal es pot fer rotllo indimèdia, però que no sigui com indimèdia perquè és una justa ja. Abans de veres és infumable, però es pot fer una cosa així. Clar, són idees així. No, però perquè no és igual que vegeu que tens que enviar o a Doquín que també tens que enviar, que no sé què, o tenim com van darrere, sinó tu com a, no sé, es pot fer com un rotllo de que cada centre social, cada col·lectiu que estigui interessat, que tinga la contrasenya i tot l'espai i que puguem penjar notícies en el que és el portal, que no depenga de les persones que estan en l'agenda 100%, que depenga tot del carrer i tot això, també gestionar la web, però el tema de penjar notícies i tal, o penjar coses que es van a fer en Patrai o així on siga, tampoc sé perquè potser sí que és més participatiu així, ja que jo sí que vale, pues anem a penjar tal i no les grans les redes, o sigui, jo sí que és més col·lectiu així. I tinguem clar quins són qui van a penjar, no qualsevol tampoc. Sí. Tu comentaves de fer una publicació a nivell de València, per exemple, com l'agenda urbana, que seria així dels actes de teatre, però d'espais... Sí, com a mi en un principi el nom de contraagenda me venia així com això... Clar, és que és una possibilitat. Clar, dir-te, si anava el mateix en aquest sentit, si anava a ser... O sigui, imagina que seria electrònic, no sé en quin portal, però imagina que seria electrònic per a tindre més facilitat i més rapidesa. I després també el saber el tema del fanzine, si teniu pensat fer una tirada que sigui continuada, que està oberta, que la feu vosaltres, si aneu a treballar, saber un poc en quina línia seguia el fanzine, no sé si aneu a parlar després o... Jo crec que les publicacions que farem des de la contra són diverses, no? O sigui, hem començat a tenir consentiment perquè va arribar a nosaltres el text, s'estava fent la traducció i ens pareixia un text suficientment potent, suficientment interessant com a fer la primera publicació, però sí que vam parlar entre nosaltres al principi de fer millor una de ressenyes, potser no pots aplicar tots els col·lectius perquè tampoc pots fer una publicació tan gran, o sí, però fer ressenyes a 4 col·lectius, a l'Assemblea de Joves de Patraix, a l'Assemblea Oberta de Dones... Sí, jo no me referia en el sentit de fer novetats de col·lectius en plan periòdic ni res d'això, sinó saber més si la línia del fanzine, la línia artística i els continguts anaven a ser més de textos, tal, o pensàveu incluir que estiguera obert això a més il·lustradors, a penya que fera... No sé, ha de ser una compensació entre il·lustració, informació i textos. O sigui, informació per dir-ho d'alguna forma, ressenyes de col·lectius, de coses que estan passant a la ciutat i que no siguin un esdeveniment concret, no? A lo millor, pues, una assemblea que està treballant o un col·lectiu que està treballant fent teatre o un col·lectiu que està treballant fent gràfica o que està treballant de la forma que siga, d'una forma política, però... Sí, n'hi hauria continuïtat de fanzines o fins i tot no publicar un fanzine però un text que es redacte o que s'agarre millor d'altres territoris i penjar-lo per la ciutat, per exemple, i fer millor la mateixa línia o com siga, i que isquera contraagenda.
que potser la periodicitat del projecte com a publicació potser siga simplement el fet de continuar, o sigui, d'anar fent fanzines en una periodicitat concreta que siga la que puguem abastir i fer un seguit de publicacions diverses de diferents col·lectius, diferents veus al final i que siguen pues, diferents veus en general. O sigui, ja siga un text, ja siga un... No sé, pot ser una publicació més llarga, pot ser un seguit de ressenyes, perquè això és un altre, hi ha un projecte molt interessant de ressenyes de fanzine, però que potser es perguen molts en el tema del contingut, perquè moltes vegades tu llegeixes coses que realment pues, sí, són reflexions d'una persona concreta que no te van a donar cap contingut polític o compromès de cap manera. O sigui, la idea seria un poc això. O sigui, treure-li... O sigui, fer com unes ressenyes que te donen una guia, no una guia, però sí, no sé, que pugues arribar i dir, mira, tals col·lectius estan fent coses que ideològicament m'interessen, doncs vaig a buscar aquest projecte, vaig a informar-me més i tindré que també donar la ferramenta a les persones de conèixer aquestes coses. Sí, crec que és una presentació del projecte i vosaltres han preguntat per idees i sensacions i tot. És un projecte increïble ambicionat i veu moltes coses complet distintes, com hi ha un projecte, un grup de gent que crea una plataforma virtual que jo veig molt important per una ciutat com València on és fàcil i ràpid de conseguir informacions que passen els pròxims dies o setmanes en aquesta ciutat, en els moviments socials, siga manifestacions, events, concentracions o cultural concerts, que moltes vegades té un part molt important també en algo així. L'altre és crear un lloc on grups poden vindre i imprimir, multiplicar i treballar amb vosaltres junts amb maneres com fer la cartelleria. L'altre és un projecte de crear un fanzine o propis. I ella ha preguntat a primer diciamo com Cali, info.i tot, perché non ha funzionato i tot, in cosas així moltes vegades mio sensazione perché la gente si è incremata. Perché era un gruppo psicotivo che ha fatto, per esempio, non volevo essere tecnico o chi fa això, però io è la feina che ningú vuol fer i per això moltes projectes fallen. I al final és molt de feina d'arreglar que n'hi ha el toner, que n'hi ha més de paper, bla bla bla. I és la pitjor feina. I no pareix tan polític com escriure un text, planificar una mani, fer una guai il·lustració, però és molt més important moltes vegades la gent que neteja el vàter. I per això penso és important focusar i fer clar vosaltres què voleu fer, perquè al moment està molt volem fer això i això de trobar algo sono un poquet abboccioso o efficient, però fer un marc de això volem fer i... Pues i una altra cosa més concret sobre la plataforma, jo penso que jo conec 3 ciutats on funciona això molt bé. I una ciutat que és un poquet el mateix tamany, o que Xina és en Bremen, que tenen un blog que gasten diàriament centres de persones perquè saben que si entra a aquest blog a una vista sé què passa avui. I l'important que allà ha funcionat molt bé és que n'hi ha un part com DOA, el polític part, on gent poden ficar seu textos, seu convocatoris o que siga, i un altre part que han creat un marc, un formulari que no pots canviar, sols ficar coses dins, que diu dia, tipo de evento, grups, descripción, preo, o no sé, algo així. I han anat a cada col·lectiu o locació i han dit, tenim aquest formulari, voleu participar, és un blog que... I en Xina era molt fàcil de,
perquè on jo com ixe, moltes vegades ser 3 dies antes que va a passar, o 4 dies. Pero es un formulario que pueden plenar en 1 minut, enviar, y a Jan y a Chen que no tienen de hacerlo B, solo copiarlo directo en SEO sistema y plataforma, y en China tienes directo la lista. Sabes, de hacerlo el más tonto y el menos atractivo posible. Y eso va a funcionar, y este es un segundo part, que es muy accesible, les pueden acceder, pueden fijar text, pueden hacer también un poquito más chulo y bla. Y eso pensé podría ser algo concreto con propuesta de tenía un part en un calendario y la lista de 8 de diciembre, 9 de diciembre, automáticamente son las primeras líneas que del título del evento y si cliques estás en ese mark que dio en cada evento el mateix. Y eso funciona porque lo fa más fácil para la gente que lo gestionen y fa fácil para la gente que lo envíen. Porque si cada grupo vos envía un altro text, tengo vos altres la pena de llegar, ¿dónde está la hora? Eso fique así, eso fique, y eso costa tiempo si tengo 30 propuestas. Sí, claro, és una de les... O sigui, que a mi me pareix superbé en realitat el fet de que el projecte, per això estem així en realitat, perquè està bé que tenim moltes idees, volem fer moltes coses, no? Però i al final veurem fins on arribem també, o sigui, perquè hem de ser realistes i hem de dir què podem fer i el que podem fer ho anem a fer bé. Si no arribem a fer, potser aquesta plataforma se mos va una mica de les mans. En el sentit de que per a fer un projecte així tindríem que tindre almenys coneixement de web i de... També perquè, clar, sí, no, vull dir, per fer aquestes coses has de fer un formulari web, has de tindre coneixement de programació web i potser ara mateix no som capaços d'arribar fins ahí. O sigui que seria... També el que parlem moltes vegades quan ens reunim és que és superbo tindre mogolló de propostes, les que podem anar fent poquet a poquet i no anar atropellant-se perquè tampoc anem a arribar a cap lloc així, no? Però sí, o sigui, hem començat per on hem pogut i quan arribem a aquestes coses era, per suposat, ojalà arribem a fer una plataforma que pugui contindre tot això, però poquet a poquet. No sé. I portem des de setembre treballant, així s'ha habilitat un espai també. I aquest és el fanzine que s'ha publicat, ha sigut una traducció del francès i estarà a preu lliure també. Volia concluir. ¿Te da alguna pregunta, no? A ver, entonces, así por ser un poco pragmática y tal, o sea, el punto en el que estáis ahora exactamente y la propuesta concreta de cómo vais a empezar a funcionar desde hoy, ya, ¿cuál es? Pues lo que no sabéis todavía. A lo millor, bueno, així, per exemple, un exemple, val? I a veure si pots fins i tot tu respondre el que podríem fer. N'hi ha, en abril, per exemple, si n'hi ha un gran concert a l'Unimaté, no sé si sabíeu, un gran concert, val? Per exemple, i molt prop d'ací, o molt prop d'on treballa, per exemple, la Contracenda. Es podria mirar, per exemple, pancartes diverses, a lo millor, editades des d'ací, aprofitar fins i tot per a pegar determinats cartells o fins i tot fer una tirada en serigrafia o uns cartells grans o un fanzine. Ahí que veus, i què podríem fer, per exemple? Així funcionaríem, ¿no? Ahí podríem fer algo d'això, penses? Mira, empezando por algo tan básico, por ejemplo, como lo que se ha planteado de ¿se va como a dejar el espacio abierto para que la gente venga y se lo haga o vais a poner un día determinado a la semana que vais a estar allí proponiendo? Clar, nosaltres això ho hem anat dient que ens reunim per exemple dimarts. Sobre si seria qualsevol cosa des de propostes hasta treballar, hasta ajudar o hasta
que estigueu qualsevol persona al treball de l'ordenador. Però també com feu un poquet de la Bíblia, no? Que la Bíblia, el dia que quedeu és dijous, però només està obert. També el temps d'apertura esteu vosaltres fent treball de la Bíblia. Claro, pero tenemos un día como fijo que es los jueves de 5 a 8 y, por ejemplo, los préstamos de libros solo se pueden realizar esos días. O sea, no puede venir cualquier persona cualquier día y coger un libro porque entonces no habría un control de registro de lo que entra y sale. Por ejemplo, a eso me refería, sí. Y creo que lo han dicho antes alguien, ¿no? De si establecíais como un día y un horario fijo en el que la gente sabe que puede venir a hablar con vosotros, a intercambiar ideas, no sé, pero con vuestro... Que igual es algo que no os habíais planteado hasta hoy, no lo sé, pero me ha parecido interesante. Yo creo que no nos lo habíamos planteado. No, pero sí, o sea, creo que sería lo ideal, porque claro, si viene una persona a imprimir que no sabe cómo funciona la máquina, que no sabe dónde está el papel, que no, o sea, ese folio podría ser mayúsculo. Entonces, creo que sí que nos hemos estado reuniendo, claro, tampoco hemos dado el día porque hasta ahora nos hemos estado reuniendo los martes, pero puede que eso cambie. Porque por temas también de que, claro, tenemos que estar en el espacio, entonces igual a una persona no le viene bien o tal. Entonces creo que sí, que lo ideal sería abrir un día, un par de días los que se pueda, para que la gente que venga pues sepa que hay alguien que si tiene cualquier duda y tal, que claro, que vengan a hacer propuestas y lo que quieran. Vale, y de momento se plantea como una especie de imprenta, no imprenta, pero imprenta. Una no imprenta. Estoy haciendo preguntas así un poco tal, pero para sí, está bien, son las buenas. Para avivar el debate. Pots explicar? Per ese projekt que vosaltres han dit també de ser imprenta, però ser al mateix temps ajuda i un poquet consejo amb il·lustració i campanya i tot això. Entre el més ample possible en Valencia, en los moviments socials o entre... Podria ser interessant també de no sols tenir hores on la gent poden vindre, anar a los col·lectius i presentar-vos. Perquè n'hi ha segur molts col·lectius que no saben que existia o que no venen ara a la cafeta de, per exemple, passar al Pantrea i tenim un grup que és sobre il·lustració i tot, i mitjans d'impressió i ordinador, de creatiu i saps, podria ser també interessant de fer una gira per les grups que vosaltres penseu són interessants i volem ajudar i donar suport. Saps, d'anar a les assemblees d'ells i dir hola, volem donar com a proposta la contraagenda i això encara podria ser més eficient que una presentació on 90, no sé quants % de Valencia no van a vindre que podrien ser interessats en el projecte. No sé si està planificat algo o si vosaltres han enviat correos a col·lectius o centres socials o no sé. Muy buena respuesta. Yo quería preguntar a nivel de contraagenda, pero llega un poco tarde, pero un poco lo que habéis dicho. Una parte es la edición de publicaciones y tal, que tengan un contenido político, crítico, la cartelería, el activismo y tal, y luego la creación del portal donde todo el mundo esté organizado. Esto, a nivel de organización, ¿pensáis ir llevándolo o es...? Porque, por ejemplo, si yo es más fácil para mí, por ejemplo, que yo venga aquí un día a imprimir, que se lo he dicho a Ander ya, y diga, se me ha ocurrido un asunto que podemos hacer de carteles, tal. Veo más difícil eso que por ejemplo, si se plantea un trabajo de un fanzine, haya, digamos, un sitio donde, partiendo de vosotros, se diga, vamos a trabajar sobre esto. Y entonces, si yo vengo, yo pueda ver, se plantea esto. Y colaborar a partir de ahí, o por ejemplo, a partir del portal, si decís que hay cosas que no podéis hacer vosotros o tal, igual
yo no sé mucho, pero sé un poco de páginas web o conozco a no sé quién. A nivel de eso, ¿pensáis organizarlo de alguna forma? Yo qué sé, tener una pizarra o algo donde ir o... No sé cómo... Como la clasificación que ha hecho antes Flo, es eso, por ejemplo, la contraseña necesita desde informáticos, programadores, para ese posible portal, hasta ilustradoras, hasta gente que a lo mejor no tiene ni idea de dibujo, pero puede aportar a lo mejor mediante textos o mediante... Hasta abogados. Gente que a lo mejor solo le motive ir cuando toque pegar los carteles por la calle, por ejemplo, un grupo así, activo de ir por barrios de Valencia o participar con otras organizaciones en esos barrios y pegar los carteles. O sea, sí, desde quien quiera pegar carteles hasta el tema de informática, por eso estamos abiertos y son diversos frentes, igual que se ha hecho el fanzine, se puede haber hecho otras pancartas, por ejemplo, o diversas, ¿sabes? Como... Sí, total, la pregunta es... Y cualquier persona que quiera un fanzine y viene, como has dicho, Tipa lo está haciendo, sí, proyectos concretos de trabajo. Sí, no, dices. No, igual sí. Luego. Y si no, cuando quieras, que de hecho la presentación se hace para darse a conocer y para también llamar a más gente, más ideas, más aportaciones, o sea, de cualquier idea también y cualquier persona que estéis aquí también. Y eso, que yo creo que no lo hemos dicho, pero es muy importante, o sea, no para nada está cerrado, o sea, de momento somos 3 personas que por X o por Y hemos empezado a trabajar juntas, pero yo creo que el proyecto se tiene que abastecer de más gente, porque si no, no va a pasar lo que ha dicho Flo antes, de que la gente que está dentro se quema, porque cuanto más gente participa, se le hace partícipe de un proyecto, más se dividen fuerzas y esfuerzos, sobre todo. Entonces, no creo que es un proyecto cerrado y creo que cuanta más gente... Y diferente y con... Sí, exacto. Vale, entonces si yo mañana quiero comentar este proyecto con gente, invitarles a que vengan a veros, ¿qué día les digo? De momento los martes a las 12:30. Vale. Sí. De momento. Que un poco respondiendo, es que no sé si te voy a responder, pero yo te lo digo. Vino un chico, porque bueno, cuando empezamos a gestar la historia, claro, yo lo comentaba y claro, como este cúmulo de cosas, de que queremos hacer esto, que queremos hacer lo otro y tal. Y claro, yo le dije, ven, habla con nosotros, lo vemos, tal, lo ves, tal, y nos comenta. Entonces él me dijo, mira, yo es que voy liadísimo, tal, pero lo único que podría, a lo mejor, porque me parece súper interesante el proyecto, pero voy liadísimo de tiempo. Entonces me molaría, a mí me mola mucho la calle y las historias de ir a pegar, de venir en la calle, ¿no? Que es una de las cosas que se habló por el tema cartelería, da mucho juego para ir a hacer pegadas, tal. Entonces él me dijo, yo solo puedo comprometerme a estar los días que vayáis a pegar, pero sí, yo voy a estar y dale. Entonces es una persona con la que sabemos que para cuando haya que hacer cualquier cosa de estas se cuenta con ella. Entonces creo que un poco... Claro, pero yo iba más por ejemplo, yo ahora sé lo que vais a hacer o más o menos lo que tenéis pensado hacer porque estaba aquí. Pero si, por ejemplo, a mí me interesa colaborar con vosotros... En principio tenemos una... ¿hay algún...? O sea, yo directamente os pregunto, ¿qué estáis haciendo ahora? Ah, vale, pues os ayudo en esto. O no. O hay un punto donde, por ejemplo... Yo qué sé, porque igual sería interesante que, por ejemplo, si se plantea hacer un portal web, se diga... O hay un punto donde tú puedas ver, se está planteando hacer un portal web desde la contrayenda. Y entonces, pues, hacen falta tales cosas. Claro, y entonces, eso, por ejemplo, nada, eso, que tiene más... O sea, igual lo veo como un reclamo, por decirlo así, mejor a la hora de Sí, comentar los proyectos que están en marcha, claro, lo que hacen falta... Claro, Claro. eso, preguntaba un poco si hay algún medio donde se pueda ver qué se está haciendo para saber un poco cómo colaborar también.
Claro, yo ahora mismo te puedo decir lo que tenemos nosotros, ¿no? Que nosotros tenemos un corcho arriba, en la contrachenda, pues digamos lo que tenemos en proceso, lo que está hecho tal, y lo que está por hacer, o sea, es como un corcho de ideas tal, de falta esto, estamos haciendo esto tal. De metas. Habría que, sí, Un poco de metas. Queremos, como es lo que ha comentado antes María, ¿no? Que muchas veces llega a ser incluso difamar, te pones a hablar y estaría guay el portal, estaría guay hacer campañas en serias. Pues sí, estaría muy guay muchas cosas, pero no se llega a todas. Entonces, es como un corcho de metas. Y está claro que a esas metas puede ayudar quien quiera, que con el proyecto es un poco... Entonces yo, por ejemplo, puedo subir, veo el corcho, veo lo que hay y si tal, digo, Me dejas subir un momento, lo ordeno y lo ves. Vale, ya está. No, pero sí. Vale, perdón. Y de momento las iniciativas surgen así de vosotras o lo que pretendéis es que también venga gente, o sea, lo que se pretendería es que fuera recíproco, o sea, que si yo ahora tengo una idea de, ostras, se me ocurre hacer una campaña, no sé qué, vaya y la proponga y tal. Yo creo que debe ser recíproco, porque si no, no tiene sentido. O Pero sea, vosotros ahora tenéis propuestas concretas, por ejemplo, o estáis... ahora mismo la propuesta concreta que ha habido era hoy. durante el último tiempo de la contraria, o sea, los últimos días de actividad. Pero sí, siempre salen y sí que pues, se habló de hacer un recetario vegano, por ejemplo, como publicación. Se habló de hacer una publicación de técnicas de horticultura para la gente que tenéis huertos aquí o que no están aquí los huertos, simplemente, de cómo cultivar tus propios alimentos y tener la soberanía alimentaria. Lo que comentaba Adrián antes de la campaña de glutamato. Como campañas propuestas hay bastantes, pero también queremos recibir y también hay mucho contenido de uso libre en internet que no es que, o sea, no es que lo hagamos nosotros, pero está, igual que este fanzine lo hemos traducido, hay muchísimo contenido que se le puede acercar a la gente como hacen otros colectivos que también es interesante. Sí, o sea, que puede llegar en plan de, me apetece difundir esto, ¿no? ¿Cómo lo hacemos? O sea, esa es un poco la idea. Sí, así llego llego un poco así y bueno. Ahí está. ¿Está? ¿No? Creo que ya está, ¿no? Sí, gracias. Buenísimo. Muchas gracias.